Canvi en la presidència de Turisme Garrotxa. Maria Vidal, alcaldessa de Sant Joan les Fonts, és la nova presidenta i relleva en el càrrec l'alcalde de les Planes d'Hostoles, Eduard Llorà, que ha estat 8 anys al capdavant de l'ens comarcal. La presidència de Vidal es va ratificar en l'assemblea extraordinària que va tenir lloc ahir al Consell Comarcal de la Garrotxa. Abans d'exercir el d'alcaldessa, Maria Vidal era tècnica de promoció i gestora cultural de Sant Joan i és l'actual consellera comarcal de Turisme. L'acompanyament a la nova junta, el president de l'Associació d'Hostalatge, Gerard Xifra, com a vicepresident. El regidor de les Planes, Marc Puig, serà el tresorer i la regidora de Castellfollit de la Roca, Bàrbara Ascensió, la secretària.